Els has de tenir quadrats per dir que el teu joc és el joc. Està molt convençut de que és un bon joc. Va, a veure, és bon joc. No anem a negar-lo. Però és tan bon joc com perquè sigui el joc. No et cal res més. De quin joc parlem? Del The Game. The Game. Doncs sí, avui parlem del The Game, de l'Stefan Wendorf. No sé si ho dic bé. Mireu quina capseta tan petita. Sí, tornem als jocs de cartes que els havíem deixat una mica abandonats. I és tan simple, però tan bo alhora. Sí, brutal. És brutal aquest. De 1 a 5 jugadors, 20 minuts, a partir de 8 anys, i de l'editorial Mercurio. De fet, tinc una anècdota. Ah, sí. Te'n recordes el The Mind? Sí. Que teniu el tutorial per aquí dalt. Per aquí. Vam comprar el The Mind pensant això. que era el The Game. Però després resulta que no és el mateix joc. Perquè la capsa s'assembla molt, també. Si us fixeu, els Mercurios, la mateixa editorial i tot. És la mateixa editorial. La capsa no s'assembla. El que passa és que Home, nosaltres s'assembla no bastant. vam veure la capsa. I el tipus de joc és el mateix. Sí, però nosaltres no vam veure Bueno. la capsa. Ens van treure les cartes i vam començar a jugar amb les cartes. Cartes, sí, ja hem dit que porta cartes. No? Sí, és un joc de cartes. Pues, obrim la capsa i anem a veure què passa. Sí, a veure què ens trobem dintre de la capsa. Dintre de la capsa trobem el manual d'instruccions, el reglament, en castellà Cartes. i en portuguès, i les cartes. Espera, que me carrego la capsa sencera. No! Perdó. No. Vale, ja està. Com? No, espera, que aquí hi ha... Aquí aquest ve amb una expansió Sí, i evidentment les instruccions de l'expansió, que ja veieu que l'expansió és una carteta d'instruccions. sí, l'expansió es diu On Fire. Després ho expliquem, ho deixarem aquí al costat Sí. del moment. Les regles per allà també. Deixem-ho per aquí tot. El funcionament és molt senzill. Vale? Agafem les 4 cartes base i les col·loquem. Si sou avispats ja haureu entès de què va o com funciona. I és tan simple com aquí tenim 98 cartes, del 2 al 98, i la nostra missió és, en equip, fer una pila que sigui descendent, o sigui, començant des del 100 cap a baix. Aquí també, 2 piles descendents i 2 piles ascendents. El problema és que només hi ha una carta de cada tipus. I és complicat de collons. Perquè tu t'has d'entendre amb els companys. I perquè no pots passar, o sigui, al teu torn estàs obligat. Tindràs una mà, depèn del número de jugadors, però normalment són 6-7 cartes, i estàs obligat a jugar-ne 2, com a mínim. Pots jugar les que vulguis, pots jugar tota la teva mà en una ronda. Però, clar, pensa que si vas saltant cap a números molt alts, o vas baixant o vas pujant, si fas uns salts massa grans, putejaràs a la resta. Sí, I a vegades estàs obligat. Es tracta que tots us quedeu sense cartes a la mà i aconseguiu acabar les piles. Sí, acabar tota la baralla. Acabar tota la baralla. Guanyareu si acabeu tot això. Sí, els salts són molt grans i les baralles estan molt renyides, diguéssim. Les piles estan molt renyides. Eviteu que els altres jugadors es puguin treure cartes de la mà i poder acabar el joc. És molt fàcil. És tan complicat com el de Mine, perquè t'has d'entendre molt bé amb els altres jugadors sense poder dir res. O sigui, diguem, el joc és molt fàcil d'aplicar les normes, però és molt complicat de jugar-hi i de Sí, i fins i tot ens estem repetint tot. Sí. Només hi ha una norma sí que és especial, que és si tu tens un número 10 unitats, amb 10 unitats de diferència, el número que està a la part superior d'una pila, el pots jugar. És a dir, a la pila descendent, si per exemple hi ha un 25, doncs tu pots tirar enrere, diguem-ne, i ficar un 35. O a la pila inferior, si hi ha un 35, tu pots tirar enrere i baixar fins al 25. Això són les cartes que us ajudaran a fer
diguem-ne, com agafar aire, saps? Sí. Però no és tan fàcil, perquè t'ha de coincidir que et toqui a tu i que sigui aquell moment i que ningú et vingui i et foti la carta a sobre. Que normalment és, És el que estic passa. veient la jugada, i ve l'altre i fa pong i et col·loca una carta a sobre. Pues, si vols fem una mostra així ràpida. Fem una mostra ràpida. Començo jo? Comença tu. Vale. Doncs, per exemple, començaré tirant el 99 aquí. Estàs bien, perquè és la primera carta que es pot tirar. Ara la puta és, segueixo malentonant-me aquí o intento obrir altres coses? Mira de moure't per altres bandes. Evidentment no podeu donar pistes de aquí no tiris que jo tinc el 98, no. No. No O sigui, val. és igual que el de Mine. No es pot parlar. La comunicació és visual i tampoc es pot dir... es pot insinuar. Simplement has d'entendre amb la cara dels Sí, companys. sobretot la cara que et maten amb la mirada. Exacte. Vale, doncs potser putejo una mica, però mira, farem 21, 23, 25. Vale, jo m'he quedat amb 3 cartes, doncs en robo fins a tornar-ne a tenir 7. Val. I jo aquí faig un 98, un 94... Ja he jugat 2 cartes, ara mateix podria passar, però també pot escollir seguir jugant. I m'has tocat una mica els nassos abans. O sigui que pararé i robaré 2 cartes. Vale. A veure si ho puc solucionar d'alguna altra manera. Doncs mira, jo ficaré aquí el 90 i el 88, per exemple. I així fins a acabar tot, o intentar acabar les cartes que hi ha a la baralla. Sí, llavors el procediment és aquest, llavors seguiu jugant i és que no té més. No. No. O sigui, la mecànica és molt senzilla. Si es juga amb l'expansió són cartes que immediatament que et surten a la mà... L'expansió, veieu que està en diversos idiomes, però és, bàsicament substituireu aquests números que hi ha aquí per els seus anàlegs a la baralla original. Què passa? Que quan algú jugui aquest número es crea un incendi. I si tu o el següent jugador no val una ronda, no, és tu o el següent jugador. No li fica una carta a sobre, automàticament perd tot l'equip. O sigui, això és un afegitó encara més complicat. Si no heu guanyat mai la normal, no fiqueu més complicació d'entrada. Clar. Però m'agrada la idea aquesta de ficar-hi una volta més. Apaga l'incendi. Apaga l'incendi. El The Game, per mi és un joc de cartes que que ajuda molt a ser a l'enginy, a ser ràpid, jo què sé. Home, jo el veig ideal per portar-lo a un bar. Sí, jo et recomanaria enfondar, abans d'això, enfondar i evidentment perquè si el portes a un bar... Qui ens ha vist i qui ens veu enfondar cartes. Doncs sí, és perfecte per portar a casa dels amics, a un bar... I com és tan senzilló, li pot agradar a tothom. No cal ser un pro gamer. No cal pensar gaire. És simplement tirar cartes i que les cartes que tiris no toquin els nassos a la resta. Per això em sembla un joc ràpid, senzill, eficient i ja està. I per passar una bona estona. I podem dir que el poden buscar, aviam si està a Mono de Juegos, on ficant el codi de lliçons tindreu a part un 5% de descompte extra i ens podeu seguir a les nostres xarxes socials, Twitter, Instagram, on els anunciarem els dies que fem directes a Twitch els caps de setmana, dissabtes o diumenge a les 5 de la tarda. I si us ha agradat el joc, recordeu sempre que ens ho podeu posar als comentaris, o si teniu altre joc com el The Game o el The Mine o altres de cartes que us agradi i que us agradaria que fem, ens ho deixeu a baix. I res, s'acabó el joc. Però ja ens veiem la propera setmana. Adeu! Adeu!